Em penso que ja hem anat incorporant a tothom a la trucada, ja estem acabant amb els problemilles tècnics de primera hora i donem per encetada aquesta segona jornada d'aquest curs per a professors de Biologia Evolutiva. Esperem que la jornada d'ahir fos enriquidora per tots. Vam intentar escombrar diversos temes que, com ja hem dit des del principi, busquen una mica revisar els darrers 15 anys de recerca en l'àmbit de la biologia evolutiva i d'alguna manera aportar pistes que pugueu aprofitar per a l'ensenyament després i per a la vostra pràctica docent. Avui continuarem amb aquesta filosofia i continuarem enriquint aquesta conversa que ja vam començar ahir amb diverses xerrades i també en diferents formats. La primera xerrada serà la impartida pel Jesús Lozano i el tema serà evolució i biodiversitat. Em penso que el Jesús està connectat. El veig aquí. Hola. Hola, què tal? Hola, bona tarda. Hola, Jesús. Intentaré, doncs, compartir pantalla. Molt bé. Deixa'm que et presenti mínimament, perquè en aquesta conversa potser encara no et coneixen. El Jesús Lozano és doctor en Biologia, és investigador postdoctoral Beatriu de Pinós actualment a l'Institut de Biologia Evolutiva i anteriorment, corregeix-me si m'equivoco, va ser investigador postdoctoral amb una Marie Curie a la Universitat de Bristol. El Jesús Lozano té un fort interès a la seva recerca en entendre com es genera la biodiversitat i com ha evolucionat aquesta vida al llarg del temps. Té aquesta experiència i des d'aquest punt de vista esperem que la seva xerrada sigui del vostre grat. Doncs ara sí, Jesús, quan vulguis, the floor is yours. Ok, moltes gràcies per la presentació. A veure, primer intentaré posar això, a veure... No, això no. Ara es veu, eh? Vale. Ara es veu perfecte, Jesús. Perfecte. Ui, que m'està com a slideshow. Un moment. Cap problema. Ho continueu veient bé a pantalla completa? Ara mateix no veiem res. Vale. Un segon. Vale. I ara? Ara sí. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies. Comencem sense més amb aquest nou bloc d'evolució i biodiversitat. Intentaré fer una explicació històrica de la història de la vida, també de la història del pensament, de com hem pensat que s'agrupaven les formes de vida i com ha evolucionat, per acabar alguns exemples de la investigació que s'està fent en el nostre institut. Això és un cronograma de la història del nostre planeta, inclús de la història del sistema solar. Aquí a la dreta tenim el present, a l'esquerra el passat, i la Terra es va originar sempre m'agrada posar en perspectiva històrica, fa uns 4.500 milions d'anys. A l'inici de la Terra va ser bastant convuls perquè hi xocaven asteroides, impactaven cometes. Tot i això, trobem evidències fòssils de que la vida va començar molt aviat. El registre fòssil suggereix que fa uns 3.700, 3.800 milions d'anys ja hi ha presència de vida com indicada per registre fòssil. Aquesta vida, bàsicament, trobem que els primers components que trobem en el registre fòssil són els astromatòlits, que són aquestes empremtes que van deixar capes de films de suposats bacteris i els més antics els trobem, com esmentava, fa 3.700 milions d'anys. A grans trets, la vida es divideix, o almenys el que sempre hem fet, en dues grans divisions. És a dir, les cèl·lules procariotes i les cèl·lules eucariotes que contenen mitocondris i contenen també altres orgànuls com el nucleu. Com bé sabeu tots, suggereix que la presència de la mitocòndria va ser un procés d'endosimbiosi a partir d'un bacteri
que va ser encapsulat per un ancestre arqueu. Però ara parlaré una miqueta més d'això més endavant. Possiblement tots nosaltres hem après, o almenys jo a la universitat, que les grans divisions de la vida, això és l'esquema de Whitaker, ja és bastant desfasat, on hi havia el conjunt de procariotes amb dos grans llinatges, els bacteris i els arqueus, i després la resta de grups es dividien bàsicament en organismes multicel·lulars, com són complexes, com les plantes, els fongs o els animals, i després un calaix de sastre on formaven part tots els organismes unicel·lulars eucariòtics, els protistes. Uns anys més endavant, gràcies a l'adveniment de la seqüenciació molecular i les filogènies, en aquest cas utilitzant RNA ribosòmic, aquesta visió va canviar una miqueta, no? I es va passar a més o menys a interpretar que hi havia tres grans divisions de la vida. En un costat tenim dos tipus que són procariotes, que serien les bactèries i els arqueus, i després el que coneixem com els eucariotes. Això més o menys ha estat el paradigma fins als darrers 10-15 anys, aquestes tres grans divisions de la vida, però ara sí que en els darrers 5 anys hi ha hagut un canvi molt important, el que anomenem els dos dominis de la vida. Els dos dominis de la vida no és més que la relació prèvia que us he mostrat, els eucariotes serien un subgrup dintre dels arqueus, serien un tipus d'arqueus. I per què hem arribat a concloure, més o menys, hi ha aquest consens actual vers això? Perquè mitjançant una tècnica de seqüenciació ambiental metagenòmica, és a dir, seqüenciar tot l'ADN de l'oceà, hem pogut reconstruir genomes de coses que no coneixem físicament o no coneixíem i hem trobat que hi ha llinatges arqueus, en aquest cas un grup anomenat Lochioarchaeota, que és el parent més proper dels eucariotes. És un organisme que és complex i en certa manera és com diu el títol Bridge the Gap between procariots and eucariots. Més endavant també s'ha pogut trobar aquest llinatge i no només conèixer-lo a través de la seqüència genòmica, sinó també tindre cultius d'aquests organismes, d'aquests arqueus. Ara, posat això en un context de temps, com més o menys entenem, interpretem ara que ha succeït la història de la vida en el nostre planeta, la vida cel·lular. Això és un esquema igual, a l'esquerra tenim el passat, a la dreta el present, i tenim aquí els dos grans grups, els bacteris i els arqueus, que si veieu, aquest anàlisi és molt recent, és del 2019, i es basa en seqüències moleculars i també l'utilització de fòssils. Es suggereix que aquest split aquesta divisió va ocórrer molt aviat, quasi quan la Terra es va originar. No sabem, o sigui, és una cosa, encara és un debat, imaginar-se que la vida es va formar tan aviat quan encara estaven impactant a cometes, però les darreres investigacions suggereixen això. I després, com veieu, el grup dels eucariotes és molt més modern. Es suggereix que pot haver originat fa uns 1.500 milions d'anys a 2.000 milions d'anys. Com veieu, aquí hi ha dues adquisicions dintre dels eucariotes. Els eucariotes són un grup d'arqueus que han adquirit en alguns dels seus llinatges els mitocondris o, per exemple, en el cas de les plantes, els cloroplasts. Ara passaré una miqueta a parlar-vos de la transició eucariota, no només perquè és un tema candent, sinó perquè també s'està estudiant en aquest institut. Una de les preguntes que es formulen els investigadors és conèixer una miqueta aquest ancestre, l'ast eucariòtic common ancestor, que se l'anomena el LECA. El que es suggereix ja és que, gràcies també a que s'ha trobat aquest grup arqueu emparentat amb els eucariotes, que és complex a nivell genòmic. I una de les preguntes que també els investigadors es formulen és si l'adquisició de la mitocòndria va fer que s'originessin els eucariotes o si els eucariotes ja eren un grup certament complex on la mitocòndria va ser una altra adquisició que va acabar de fonamentar la seva avantatge competitiva, diguem. En aquest cas sembla que és més la segona teoria, és a dir, que ja eren un organisme complex i la mitocòndria es va adquirir després de l'origen d'aquest. Això és la teoria predominant, almenys el que em comenten els meus col·legues. Una altra pregunta molt interessant que s'està abordant en aquest institut en diverses disciplines és l'origen animal. En aquest cas, l'origen animal també el que comporta és l'origen de la multicel·lularitat, en aquest sentit. Per què?
perquè dintre dels eucariotes tenim 6 grans llinatges que han adquirit aquesta condició pluricel·lular de manera independent, a nivell complex parlo, que són les plantes, els fongs i els animals, i 3 grups independents d'algues. En el cas dels animals és molt interessant, entre d'altres coses perquè ens interessa per la comprensió de la nostra espècie mateixa, i tenim diversos grups que estan treballant en aquest origen de la multicel·lularitat. Per exemple, el grup d'Iñaki Ruiz Trillo i Elena Casacuberta, el que estan fent és estudiant aquests llinatges estretament emparentats, que són unicel·lulars, per exemple, com podrien ser els conoflagel·lats, i intenten veure aquelles funcions dels gens que es pressuposen que són relacionades amb funcions, per exemple, adherència d'una cèl·lula a l'altra, comunicació, què feien. Tots aquests seus resultats estan demostrant que, bàsicament, a l'ancestre dels animals, d'aquest preorigen multicel·lular, era ja un organisme certament complex, almenys a nivell genòmic. D'altra banda, altres investigadors, com Rosa Fernández, també estan intentant estudiar la composició dels gens. Si hi ha un augment de gens, per exemple, a aquesta transició d'organismes unicel·lulars a multicel·lulars, i també està trobant que certament les idees de que l'evolució tendeix de simple a complex no sempre es compleix. De fet, hi ha molts fenòmens on la complexitat s'ha esdevingut una altra vegada revertit a formes i genomes més compactes, més petits. Aquí, per exemple, en aquest estudi de l'adquisició de la multicel·lularitat, han trobat estudiant protistes que són unicel·lulars, que tenen comportaments que, en certa manera, mostren un cert tipus de multicel·lularitat simple. No tan complexa com pogués ser el cas dels animals, però sí que, certament, per exemple, això són nuclis. Són nuclis d'aquest organisme que és unicel·lular, que té la capacitat d'agregar-se i formar certament un tipus similar a un teixit, tot i que no és capaç d'especialitzar-te. Això és en quant a aquesta recerca sobre origen animal. Un altre tema molt interessant, que, per exemple, ara tenim un investigador que començarà el seu propi grup de treball bàsicament en aquesta temàtica, és què coneixem en el present de la diversitat i què ens estem perdent. És a dir, quan nosaltres, jo també presentes quin és el grup més gran de llinatge viu, un comenta normalment que són els artròpodes perquè els animals dominen, però veritablement quan es fan estudis de metabarcoding, de prendre codi de barres per veure què hi ha als ambients oceànics, es veu que hi ha una immensitud d'organismes unicel·lulars que desconeixem que poguessin superar en molt nombre grups com són les plantes, els animals, els fongs. Encara estan per descriure, això només tenim dades preliminars en quant a marcadors que suggereixen que hi ha formes de vida desconegudes. Entrant ja una mica en el present sobre la diversitat que hi ha i quin és el nostre impacte com a espècie global i colonitzadora sobre el medi ambient. Una idea predominant és que hi ha se suggereix que l'impacte dels humans en el nostre ecosistema està propiciant un canvi d'era geològica, el que s'anomena l'antropocè. De fet, s'està intentant establir si hi ha algun marcador que pugui suggerir que en el futur els investigadors puguin posar data a això. Hi ha dues coses bàsiques, un podria ser a partir de microplàstics, també s'ha suggerit que les bombes atòmiques, les radiacions quedaran sempre en el registre de la Terra, que això també seria un factor. En què està afectant l'antropocè, la presència dels humans en els darrers, això no sap, 20.000 o posem 50 anys enrere? Perquè encara no sap quina data s'assignaria a l'inici d'aquest grup, s'està estudiant. Que hi ha un decliu important, per exemple, en aquest cas, és només fixant-nos en vertebrats, hi ha un decliu molt important, es suggereix que pot arribar, si la tendència continua de la mateixa manera, fins a un 70% d'espècies perdudes en menys de 200 anys. Tenim el recurs de la paleontologia per mirar què ha passat, perquè extincions massives ja n'hi ha hagut. De fet, en els darrers 500 milions d'anys, com a mínim, hi ha hagut 5. I sempre han sigut per efectes catastròfics
ja pot ser un cometa impactant a la Terra, ja pot ser el predomini d'un grup d'animals més en el passat, per exemple, quan va aparèixer l'oxigen. Nosaltres serem causants de la sisena? Això està per veure. I és una de les línies que molts investigadors de la biodiversitat estan intentant tractar d'abordar. Una manera d'abordar això pot ser, per exemple, desextingir espècies. Crec que ahir ja vau tindre en Carlos Lalueza Fox. Això és un llibre on planteja aquesta possibilitat, que és una possibilitat real, que és possible a nivell tecnològic, és altament costós i segurament no tingui gaire sentit, però es podria fer. Crec que hi ha projectes de fer-ho amb el mamut, tot i que així, per una mica pel que vaig entendre, l'espècie més propera al mamut és un elefant asiàtic que està en perill d'extinció. El que es plantejaria és agafar l'ADN d'aquell elefant asiàtic i introduir gens del mamut, no introduir tot el genoma, i tindre una cria amb aquest, genoma quimèric. I, en teoria, el projecte que sé que està en curs suggereix que pot servir, en certa manera, per canviar l'ecosistema degradat que pot haver a la tundra i tornar a un aspecte, a un equilibri com es suposa que hi havia fa 20.000 anys. Altres investigadors estan tractant el tema de la conservació d'unes altres maneres. Per exemple, José Castresana està estudiant una espècie endèmica que està en perill d'extinció, que és l'almasquera del Pirineu. És important que no s'extingeixin aquestes espècies, no només per un tema romàntic, sinó perquè aquesta espècie en particular forma part d'un llinatge que en el passat geològic va ser important i ara només queden un parell de llinatges. Seria perdre una informació molt valuosa que s'extingís aquesta espècie. Altres projectes que s'han dut a terme per investigadors d'aquest institut ha sigut sobre la papallona migradora Vanessa Gardivi, el tritó del Montseny, una espècie superendèmica, o rèptils d'Oman. I ja per acabar, en Ricard Soler està portant una línia de treball més teòrica pel moment, on s'intueix una manera on es poden modificar organismes mitjançant biologia sintètica per restaurar ecosistemes que estiguin degradats, sobretot potser per la presència de l'humà o no. Això seria com un exemple de terraformació. Potser aquesta paraula l'heu escoltat més en el context d'intentar modificar altres planetes perquè siguin habitables, però és una cosa que es podria fer també a la Terra en un mode local perquè hi pogués haver un ecosistema menys estrès. I amb això seria una mica tot. Us he volgut condensar ràpidament aquest tema. Espero que, si teniu qualsevol pregunta, aquí estic per adreçar-la i moltes gràcies. Molt bé, Jesús, doncs moltes gràcies per la xerrada. Doncs has fet una bona escombrada de tots els temes que lliguen amb la biodiversitat i has revisat molta de la feina que de fet es du a terme a l'IBE. Llavors, anem a veure si algú té alguna pregunta en particular. Si no, jo sí que tinc algunes preguntes, te'n faré una de mentres. Pensant una mica en la teva feina i la teva mirada, Jesús, tu tens aquest interès en entendre com es genera la biodiversitat i com ha evolucionat al llarg del temps, però pel que ens deies, aquest organisme eucariota primigeni ja era complexa, però no podem acabar de saber com era, no? Hi ha aquesta mena de misteri. Quin seria el sant grial de la biologia evolutiva? Aquella mostra, aquella evidència que podríem trobar i que ens podria ajudar a il·luminar, no? Com aquestes preguntes que tenim, no sé, des de la teva experiència. Doncs sí, jo crec que el sant grial ja s'ha descobert. O sigui, el sant grial per mi era el descobriment d'aquest grup que estigués més emparentat amb els eucariotes, el Lokiarchaeota, que qualsevol d'altre. Quan es va descobrir això, vaig dir, uau, això és impressionant. Això era l'evidència més ferma de que els eucariotes són un llinatge estretament emparentat o dintre dels arqueus. O sigui, jo crec que sempre quan un busca establir una miqueta, conèixer
sobre l'origen de qualsevol llinatge, el que intentem fer sempre és trobar aquells llinatges, ja siguin fòssils o vius, que són més estretament emparentats, perquè són els que es donen més informació. En aquest cas, que crec que ja s'ha trobat. Molt bé. Doncs, mira, ara ens fan una pregunta. La llegeixo. Sí. Ens la fa l'Andrea Fernández Vidal. Diu, les propostes de reintroduir espècies passades o de desextingir contemplen els possibles impactes que poden tenir en les xarxes tròfiques o sobre altres espècies que potser no existien en el passat? Una mica el dilema de la desextinció, no? Sí, és molt bona pregunta. Jo crec que això està venent molts llibres. No sé quina possible repercussió tindrà. Si fos, potser, no sé, jo crec que el projecte que, per exemple, del mamut, pel que he entès, és una mica, volen fer com una mica en parc juràssic, on tenen unes zones a la Sibèria i tindre allà els mamuts i no, potser estarien en un tancat, no ho sé, però sí que és veritat que introduir una cosa que no hi estava té més perills, perquè això ho sabem amb espècies invasores, que sempre hi ha un perill més important de quan es desconeixen les possibles conseqüències d'introduir noves espècies. Sí, mira, l'Andrea complementa el que deia amb que diu que ella ho planteja perquè potser una mica el que pot passar amb la introducció d'espècies modificades, invasores, pensant en aquesta interacció, volia dir ella. Sí, és així. De fet, el mamut no seria en veritat, no es pot... no seria un mamut com era en el passat, perquè veritablement estàs fent un individu quimèric, és una espècie modificada, seria com un transgènic, en certa manera, i a més tindria el mitocondris d'un elefant, o sigui que seria com un organisme quimèric. El Joan Talarn recuperava el dilema de l'os al Pirineu. No sé si volies reprendre aquest tema. El dilema de l'os al Pirineu. Jo crec que no ho has mencionat. No. Potser... Això és diferent. O sigui, el tema de l'os al Pirineu és introduir una espècie que abans habitava allà i que ha sigut desplaçada per la pressió humana. En aquest sentit, potser èticament no és tan incorrecte. Però bueno, això sí que ja al final és tema del legislador. Això és molt diferent. No és tant un debat, potser... Sí que ho és científic també, però no és com aquest tema de desextingir una espècie. Molt bé. Doncs em sembla molt interessant que acabem justament amb aquesta pregunta perquè encaixa molt bé amb aquesta línia o en aquest espai entre, d'alguna manera, els avenços científics, la societat, el seu impacte, els dilemes ètics. És el perfecte caldo de cultiu per a la propera sessió, que és una taula rodona. Jesús, moltíssimes gràcies per la teva xerrada. Ha estat molt útil i bé, et convidem a que et quedis a les sessions si vols. Moltes gràcies. Seguim en contacte. Moltes gràcies. Continuem amb el curs.